Hola, noies, gais i heteros que me poguéssiu estar escoltant també. Per fi me podeu veure a part d'escoltar-me i no me vull enrotllar en la introducció perquè és la segona vegada que gravo aquest episodi, potser algun intent més, de fet, i llavors prefereixo anar directament a la feina. Què heu vingut a escoltar avui? Pues recomanacions recomanacions de sèries i pel·lícules LGTB+, que no se m'oblide, que si no es me cancelen a mi. I, de fet, el tema d'este podcast lo tenia plantejat de fa bastant de temps. El 24 d'agost vaig començar un fil a Twitter, que me podeu seguir, Albert Balasp, P de puta, penseu en això. I, a les altres, si fiqueu Respirodrama, potser pel nom d'usuari també me trobeu, però a Instagram i TikTok, si fiqueu Respiro_drama, segur que em trobeu. Seguiu-me a Spotify 5 estrelles, totes aquestes coses. M'heu d'augmentar l'engagement, xames, depèn de vosaltres. Total. Vaig començar un fil pensant, jo, reivindicativa, estic començant un fil, estic començant un moviment. Què va passar? Pues que per a variar, el 98% de les sèries i coses que hi ha allí ficades pues són meues, 98 per no dir 99. Sí que 2 persones van col·laborar, però perquè eren amigues meues i los hi va molar i ja està. Una d'elles, de fet, va ser la que me va donar el tema, llavors se va prestar a col·laborar. Llavors, anem a comentar. I comencem en la primera de totes, que és Pose. Si la voleu buscar, s'escriu Pose. És una sèrie sobre l'escena LGBTIQ+, afroamericana i llatina a la ciutat de Nova York dels anys 80 i principis dels anys 90 i tracta temes com ara la pandèmia de la sida, l'acceptació de la diversitat i les experiències de les dones trans racialitzades. Els personatges principals, diguéssim que són com ballarins i models que competeixen per obtenir trofeus i reconeixement en diferents drag balls clandestins. Si no sabeu esta terminologia, definitivament no sou gais. No sou gais plus de totes les sexualitats. No sou queers per englobar. Però, no passa res, vos la podeu mirar perquè és superxula. Al fi i al cap se donen suport en esta xarxa de famílies escollides i al fi i al cap el que vos trobareu són una colla de ties xules que, entre trames dramàtiques per mostrar com de difícil i precària pot ser la vida d'aquestes persones, es dediquen a servir molt de conyo i això, es competeixen per veure quina és la que més devora i més conyo serveix. I hi ha trames d'amor, el que dia de la família escollida, les persones a les que triem, en qui compartir el nostre temps, superació personal, tema de la mort també, per tot això de la sida i de més. Efectivament, parlant de la sida, també parlen molt de les relacions sexuals, les amistats. La veritat és que és una sèrie bastant completa. Llavors, si no l'heu vist encara, ja teniu faena. La següent no podia ser cap altra que Sex Education. La vaig mirar sencera des de la temporada 1 fins la 4 perquè no me'n recordava de res i dic, si porto no sé quants de mesos i temps sense veure res i m'he de ficar a mirar la tercera i la quarta, serà un show. Vaig a començar des del principi. Què vos podeu trobar a Sex Education? La mare del protagonista és terapeuta sexual. Llavors, ell comença una espècie de consulta allí a l'institut per als adolescents prepúbers del seu insti, que els hi plora la polla líquid preseminal i no estarà sol fent això. Lo de la consulta, no lo de les polles.
Llavors, moltes trames familiars, les relacions sexoafectives, que són molt diverses, comprendre el teu cos, comprendre com funciona una mica la vida. Està molt bé, com indica el nom, és bastant educativa. Llavors, pues mira, si a part de pillar-te en un calentón que dius, pues vaig a mirar en estos chamos calienturientos, a part de tocar-te el ganso, el que pots fer és aprendre una mica tu també, perquè al fi i al cap sempre està donant missatges positius. Llavors això sempre està molt bé escoltar-los. Llavors, el cas, la temporada 3, sobretot la quarta, hi ha una explosió de gent queer i realment és una temporada que molta gent pot dir que és inclusió forçada, com una amiga que m'ho va dir, però bueno, hem de respectar i tolerar els heteros, suposo. Llavors, Sex Education és una sèrie recomendadíssima, i lo de la inclusió forçada, pues ja sabeu com se fica la gent avui en dia de ai, és que hi ha un munt de gais, hi ha un munt de trans, hi ha no sé què. Per exemple, per a la gent que no sou rates de claveguera com jo, potser no vos sona, però se va fer viral també fa uns dies. Bueno, fa uns dies per a mi, que estic gravant això, és el 24 d'octubre. Se va fer viral un tuit que era un clip de El Rubius, perquè sabeu que a un nou videojoc de Spider-Man de la PlayStation 5 inclueixen una trama d'una científica que necessita no sé què. No me'n recordo de tot el que ficava el clip. Total, que la cosa era que el Rubius anava a apagar els subtítols i tal, en plan passo del llenguatge inclusiu, i llavors molta gent va saltar i no sé què. Llavors, una miqueta, pues, la inclusió forçada, o tu realment ja ets una persona que dius, vale, és que jo sí que sóc tolerant, sí que respecto, sí que no sé què, sóc inclusiva, sóc aliada. Llavors, pues, no me cal tants de missatges. Ok, xama, a tu no te fan falta estos missatges, però hi ha moltíssima altra gent que sí, perquè si la gent s'enfada perquè una persona a un puto joc digui una científica i tothom estigui odiant el joc, estigui odiant a Sonic, estigui odiant a tot el planeta per una frase que digui una científica, no sé què, no sé quantos, en llenguatge inclusiu. Si la gent s'enfada és per algo. No és inclusió forçada, és simplement inclusió, sense el forçada. Llavors, mos mengeu lo coño a tots i vos aguanteu. Llavors, si ja heu vist Sex Education, que estic seguríssim que el 98% de la gent que està escoltant això l'ha vist ja, si no l'heu vist, podeu veure Big Mouth, que és com una... Jo diria que és com una versió més irreverent, monstruosa, extra explícit, és icònica, és divertida. La veritat és que a Big Mouth a mi m'ha agradat moltíssim. Tinc pendent l'última temporada, per cert, que trobo que és la 7. I si vos agrada, perquè té este caire de també t'educa, però no és lo principal. A Sex Education tampoc és que sigui lo principal, però se podria dir que sí, per a diferenciar-les. Llavors, Big Mouth és més comèdia, és més servir conyo, si t'eduquen o no, perquè també els missatges que donen són forts. Però és això, és més risses, és un Sex Education underground. Llavors, si Big Mouth vos agrada, també existeix Recursos Humanos, que, Big Mouth s'enfoca en joves, i llavors tenen com bitxos de l'amor, no sé què, de la venjança, la ira, tal. Estos diferents sentiments estan representats en un bitxo o monstre o tal, el monstruo de les hormones, no sé quantos. I llavors Recursos Humanos se centra en estos bitxos i la veritat és que inclús trobo que m'ha agradat més. Però, recomanacions, aquí teniu, ja teniu. A la llista també tinc a Paquita Salas. No vull perdre temps tampoc comentant esta sèrie perquè l'ha vist el 98% de gent queer
I hi ha gent que encara no, jo sóc conscient, per exemple, mon cosí, ara te puc insultar a la cara, zorra, però se l'està mirant i se l'està gozant molt fort, i és que no necessito vendre Paquita Salas, o sigui, Paquita Salas tu te la fiques i no necessites absolutament res de context, és disfrutona del minut 0 fins al final, és que és superguai, superdivertida, supericònica, Bryce F com a Paquita Salas és insuperable, totes les trames que té, és que tots els personatges són icònics, absolutament tots, és increïble, Paquita Salas, i per a echar-te unes buenas risas, també està superbé. Seguim en la llista, tenim a Eufòria també, de HBO. No ho he anat dient, però moltes sèries les trobareu al Netflix. Llavors, Eufòria, a part de ser una cançó supericònica, Euphoria, pues també és una sèrie dramàtica. I vaig a llegir el tuit de la Xama que ho va escriure, que trobo que ho resumeix bastant bé. Va posar una sèrie amb molta cocaïna i bastants més tipus de drogues. És Eufòria. A part de tenir a la Queen Zendaya, també tracta temes molt guais i té a la meravellosa personatge, està escrit com el cul, però interpretació. A la meravellosa personatge de la Jules, una noia trans que té daddy issues com l'Albert i damunt bolleríssima mi niña, la amo. Per això, Eufòria és una sèrie sobre superar l'addicció a les drogues, principalment, però també inclou personatges i relacions diverses, i bastant guai, la veritat. Li vaig perdre la pista perquè me la vaig veure en la prova gratis, trobo que te deixen una setmana de prova gratis a HBO, i me la vaig mirar en un par de dies i la primera temporada, la segona ja no l'he pillat. Però algun dia, esta sèrie la tinc pendent ja, però bastant guai. La podeu buscar a Pirata Online com faré jo, vull dir. No m'amago. Ara sí, una pel·lícula del Prime, Amazon Prime, Rojo Blanco i Sangre Azul. El coñazo de les mericones pel TikTok en esta pel·lícula és insoportable. Pareu totes de compartir TikToks. Però anem a comentar la pel·lícula primer. La vaig veure un dia i em vaig perdre part de la pel·li perquè me vaig adormir. Quan hi ha trames romàntiques i coses de l'estil, jo me perdo bastant perquè no és el meu rotllo, no és el meu... Per exemple, Heartstoppers no la comentaré, almenys a este episodi del podcast, més endavant si m'animo potser, però les trames romàntiques no són el meu. Llavors pareix que estigui fent un TikTok tot el rato. Li vaig donar una segona oportunitat i la veritat me vaig enganxar i me va acabar agradant en el sentit de que se fa disfrutona, perquè al fi i al cap té una mescla de enemics a amants, enemies to lovers, que es diu en anglès, que és una categoria que per exemple li agrada molt a l'Andrea Compton, i també no ens poden pillar perquè la societat no està preparada. Pues això. Se fa disfrutona, i si entreu a TikTok i fiqueu el nom de la pel·li, pues segurament que vos sortiran los TikToks dels protes en cançons de reggaeton de fondo, si és que TikTok no els ha banejat ja, perquè no paren. Continuem en una altra pel·lícula de l'Amazon Prime, que és Call Me By Your Name. No és que sigui de, sinó que està allí. Vaig a llegir el tuit que vaig ficar perquè trobo que ho resumeix bastant bé i així no perdrem tant de temps.
A les que tenim daddy issues i els resolem follant en homes de més de 40 que són bisexuals a l'armari, quasi sempre casats en dones, ens agrada com representen les nostres fantasies. La veritat, gust personal, en ocasions lenta, però se li perdona. I és que me'n recordo que me va escriure, recordeu a Ari, la del podcast de Barbie? Me'n recordo que me va escriure al tuit, preferixes esta pel·li abans que Heartstopper, te quemo. I jo vaig ficar un altre tuit icònic. Vos animo a buscar el fil. Pues això, és Call Me By Your Name, que el protagonista és Timothée Chalamet, pot ser, el que està en la Kylie Jenner ara. Bueno, el protagonista és un adolescent que està a una casa de camp, una casa de vacances en la família. El pare invita a un amic perquè han de treballar junts en coses de machos heteros, no ho sé, sus coses, i el cas és que este adolescent i l'amic del pare tenen una relació esporàdica sexual. Llavors, representada al 100% per esta pel·lícula. Passem a Faking It, que realment no sé si la trobareu, com no sigui pirata online. Trobo que és un acte d'homofòbia que aquesta sèrie no estigui a cap banda en streaming. La veritat no en tinc ni idea, perquè era de MTV, i com MTV va passar a ser de pago, no sé què, no sé quantos, he perdut totalment la pista a MTV. La sèrie va de dues noies que passen de ser unes pringades a ser les més populars de l'institut. I com ho fan? Morrejant-se i fingint que són parella. On està la trama aquí? Que durant la seva falsa relació, Karma, que és una d'aquestes xiques, vol liar-se en lo guapo de l'Insti, i Amy, l'altra amiga, ha de reprimir els seus sentiments perquè realment està enamorada de l'amiga. Llavors, MTV no estava preparada per a devorar tant perquè va ser cancel·lada i va tindre moltes aturades, però això no li trau lo icònica que és. Si vos animeu, a part perquè he comentat moltes que si una mica de queer, molts de gais, tal, si voleu les lesbianes contingut. Home, esta també és molt queer perquè al fi i al cap hi ha molts personatges que són com molt oberts en aquest aspecte de que te pots trobar a una persona intersexual. De fet, en esta sèrie va ser la primera vegada que jo escoltava este concepte d'intersexualitat, que, he fet una mica de spoiler, però és igual, com no he dit qui. Al fi i al cap és una sèrie molt oberta i és bastant... Jo que la vaig veure en plan prepúber, això que estàs ahí en una edat crítica, diuen polla classe i te'n rius com si fos, no ho sé, el millor xiste del món, en esta edat crítica del pavo. Està molt bé, però si la veieu ara d'adults, si sou més adults, també entra perfectíssima. Pel cul, que es diu ara avui en dia. La següent és controversial. My Policeman, de l'Amazon Prime. Molta gent la volia veure perquè està Harry Styles, Harry el Estilos, per als amics, i és que és complicada de definir. O t'agrada o no. Per les crítiques que vaig estar veient, qualificacions mitjanes baixes, perquè la veritat no és que sigui una trama original, té salts temporals que és com... vaig a llegir el que tinc escrit i així acabaré abans. La pel·li té salts temporals on podràs veure un trio amorós que reflexa les diferències socials dels anys 50, de els gais no poden existir, i en l'actualitat com estan els personatges i com ha canviat la societat. L'he venut molt bé, realment és una mica toston. Personalment me va entretindre algun rato perquè sóc una persona xismosa, i veure què passava en este trio amorós que la dona los descobreix
o no, què passava en este trio amorós. A mi el xisme m'enganxava. És una mica rara i pesada de veure, perquè al fi i al cap és una història de dos homes que no poden estar junts per la societat i se dediquen a follar amagats perquè no és de gais enamorar-se, ja ho sabeu. Llavors, el paper de Harry Styles se basa en ser una persona gay que no s'accepta i vol fingir que és un home tradicional. Vull dir, novetats i originalitat en esta pel·li, ninguna. Disfrutona de estic al sofà mirant el mòbil i vull algo de fondo, endavant. Anem amb les dos últimes, també així més enfocat a lo lesbis. Tenim Los gustos y los colores de Netflix, i quan una dona es decideix a dir-los als seus pares que és lesbiana, que de fet conviu amb la seva parella de fa 3 anys, apareix en escena un xic que és cuiner i li roba l'atenció i potser alguna cosa més a la protagonista. Trobo que el xisme, el té, estava en que eren exparella. La veritat és que tinc bastant oblidada esta pel·lícula. Però bueno, al fi i al cap, si vos interessa, tracta temes de, pues això, l'orientació sexual, la religió, la família, totes aquestes vaines, perquè al fi i al cap pues, la religió ha influït bastant en este tipus de coses. I per finalitzar, tenim a Good Omens, que és una sèrie del Prime. He parlat molt de relacions gais, ho sento, noies, és que és el que hi ha. És el que hi ha a Merge. Més, intentaré més diversitat a un volumen 2 de sèries i pel·lis LGBT+. També perquè al fil hi ha pel·lícules i coses que no he vist, llavors dic, si no l'he vist, què puc comentar? La sinopsis? Pues no comento res. Good Omens. La veritat és que el principi me va costar. Al principi se me va fer pesada de veure. O sigui, té un toc original que sí que m'atrapava, però perdia. Perdia perquè jo no estava concentrat, tenia altres factors externs que m'estaven impedint disfrutar de la sèrie. Llavors la vaig començar a trompicons, però al final me l'he ficat tota pel cul. Vaig dir, ja que l'he començat, me l'acabo. I bastant bé. La segona temporada, sobretot, disfrutona, perquè és quan exploren més, o sigui, els protagonistes realment com a que estan enamorats, però en cap moment de la sèrie explícitament se diu. Se insinua, se deixa intuir, és tot molt a lo... Bueno, és que estos dos van a su aire, no sé què... És una mica com... Hi ha escenes on se deixa intuir indirectament. I és a la temporada 2 que comencen ja a tirar-se pulles més directes fins al final, que ja és com l'últim capítol de tots, que a veure si tenim temporada 3, si Amazon Prime de repent homòfoba la cancela, està per veure. Que no és fins l'últim capítol de la temporada 2 que no exploren aquesta relació entre els protagonistes, perquè tota la sèrie és altres trames i altres coses. Llavors, per a la gent com jo, que les trames que estiguen super enfocades en l'amor romàntic los agobia, los estressa, los hi dona asco i repulsió, podeu intentar en esta sèrie, a veure què vos pareix. I de moment res, jo estic cansat de parlar, nenes, i vosaltres estareu cansades d'escoltar-me i de veure'm. Portaré més sèries en un altre moment. Si vos voleu fer spoilers, pues, busqueu el fil a Twitter. Si d'això us intentaré ficar, si me'n recordo i tinc ganes, també tinc que ser sincer. Si tinc ganes i me'n recordo, ficaré l'enllaç o els comentaris o alguna així a YouTube. I no res, nenes.
espero que tinguéssiu contingut suficient per anar sobrevivint, que ja sé que molta gent no té temps ni per a disfrutar d'una pel·li, però, bueno, ja tens recomanacions que pots anar afegint i guardant. I fins aquí el podcast d'avui, xames, meuques. Anava a dir mon anem, però no, me'n vaig ja, jódete perra, i la que sou. Ciao.